Continuem el cicle d'entrevistes electorals amb els alcaldables que es presenten a les properes eleccions municipals del 24 de maig, en aquest cas amb el Partit Popular i la seva número 1, Mònica Carol. Té 43 anys, va estudiar Història i després també va fer el màster en Gestió i Administració Pública, es va llicenciar en Dret i també va fer màster en Història Comparada. Actualment és regidora, és portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Rubí, ja s'ha presentat als comissis locals del 2007 i del 2011, quan va aconseguir els millors resultats del PP a Rubí passant de 3 a 6 regidors. Senyora Carol, benvinguda. Gràcies. 36 anys de govern d'esquerres aquí a la nostra ciutat a Rubí, què és el que han fet bé i què és el que han fet malament pel Partit Popular. Eh, jo no parlaria de què han fet bé i què han fet malament, sinó sinó de la generalitat de, de del que tenim a dia d'avui, és a dir, tots sabem que Rubí és una ciutat que doncs que ha quedat molt enradera de les ciutats veïnes si, si fem comparativa, és a dir, només cal que vostè surti al carrer, passegi i ho faci a les ciutats veïnes i veurà la gran diferència que hi ha entre Rubí, Sant Cugat, Rubí, Terrassa, Rubí, Sabadell, Rubí, Cerdanyola i després només cal que un miri què s'està pagant d'impostos a aquestes ciutats veïnes i què estem pagant a Rubí i veurem que Rubí és una ciutat impositivament molt més cara que les ciutats veïnes, que Sant Cugat, que Terrassa, que Sabadell, que Cerdanyola, però que estem molt enrere amb serveis amb, i amb absolutament tot, amb oci, amb, amb tot, realment amb tot. Per tant, això és el que 36 anys d'esquerres, de governs d'esquerres, però no ens oblidem, esquerres, és a dir, Partit Socialista actualment i fins no fa gaire, fins a 2003, Iniciativa per Catalunya, Eh, juntament tant Partit Socialista com Iniciativa amb formacions nacionalistes. En moments ha estat en pacte amb Convergència i Unió, altres moments amb Esquerra Republicana, i aquesta és la ciutat que tenim, una ciutat doncs, absolutament enra enraderida. I si mirem, per exemple, polígons industrials, uns polígons industrials que en aquests moments estan antics, perquè són dels anys 90, pràcticament tots. Evidentment hi ha excepcions, com ara la Llana o algun, lloc, algun indret concret, però en general és una ciutat doncs, que no, no ha evolucionat, que està atrasada respecte a la les altres. Abans de parlar concretament de, de, de Rubí, els casos de corrupció que s'han conegut darrerament i que han afectat doncs, en aquest cas el seu partit a nivell, a nivell nacional, eh, creu que poden afectar a nivell local en aquestes eleccions del dia 24 de maig? Els hi poden passar factura, per dir-ho d'alguna forma? No és que ho creguis, que estic segura que ens passaran factura. Les, les coses són com són i no són d'una altra manera. I a més a més, els casos de corrupció, els que més mal fan són els, per mi, són els, els nostres, els del Partit Popular, perquè en definitiva eh, són casos de corrupció de gent que compartia o que suposadament creia que compartia els mateixos principis, els mateixos valors i unes mateixes idees. I aleshores la decepció és molt més gran i entenc que hi hagi molts votants que pensin exactament el mateix que nosaltres, molts rovinencs i rovinenques que pensin el mateix que nosaltres i que això ens afecti en unes eleccions municipals que res tenen a veure amb aquests casos de corrupció, però que evidentment afecta. Eh, jo el que espero és que els rovinencs i les rovinenques, en el moment d'emetre el seu vot, mm, mirin el Partit Popular local, mirin les persones que liderem aquest projecte i que conformem aquesta candidatura i que, i que mirin quin és el nostre projecte i que pensin que, que en àmbit local, evidentment, la corrupció no existeix. Gràcies, en l'àmbit local, rovinem. El PP m té poca, no només per aquest tema, eh, però per altres qüestions, marxin vots cap a Ciutadans? Nosaltres no tenim por de res perquè hem d'afrontar la vida tal com és. I en aquests moments a nosaltres el que ens preocupa és quina és la nostra proposta mm per Rubí, per tirar endavant aquesta ciutat, per fer-la sortir del pou en què ens han, que ens han portat doncs, aquests 36 anys de govern, i d'esquerres, juntament amb els nacionalistes, òbviament, i, i aquesta és la nostra funció. Eh, L'única por que podem tenir és que no siguem capaços de fer arribar aquest missatge, de fer arribar les nostres propostes a tota la ciutadania. A partir d'aquí, eh, del de més, no és, no és quelcom que ens haguem de preocupar a nosaltres, torno a dir, nosaltres el que hem de fer és aconseguir que la ciutadania confiï amb el nostre projecte i amb la gent que pensa liderar-ho. Un projecte que porta com a lema primer els de casa, que coincideix amb el lema de Plataforma per Catalunya. M'agradaria preguntar-li eh, qui són els de casa i per què primer els de casa. Jo primer de tot el que li vull eh, remarcar és que el nostre lema no és primers de casa, el nostre lema és actuar i el lema de campanya serà un altre i el presentarem dijous a, a al vespre. Per tant, primer els de casa no és el nostre lema, primer els de casa és una proposta més entre moltes d'altres. Eh, I qui són els de casa? Doncs els de casa són el, aquell que viu i treballa a Rubí. És a dir, per nosaltres Rubineny és aquell qui viu i treballa a Rubí. Eh, Treballar a Rubí no vol dir que treballi única i exclusivament a la ciutat, sinó aquell que es desenvolupa la seva vida a Rubí. Eh, quan nosaltres plantegem primers de casa, ho plantegem en molts sentits. Ho plantegem en que, per exemple, eh, l'Ajuntament com a administració pública està capacitada per eh, establir diàlegs i sinergies i, i complicitats amb l'activitat econòmica local, és a dir, amb, amb els comerços, amb els autònoms, amb la petita i mitjana empresa, amb les grans empreses, amb la indústria local, que en tenim moltíssimes, tots sabem que som una potència econòmica i només cal que ens ho creguem i que tirem endavant, doncs establir sinergies suficients perquè totes aquestes persones, l'activitat econòmica, contracti en primera instància a rubinencs. Això és primers de casa, això és primers rubinencs. Primer de, els de casa, primers rubinencs, doncs també és evidentment que quan algú ha estat pagant eh, tota la seva vida, els impostos a la seva ciutat i en un moment determinat les coses li van malament i necessita ajut, necessita que els serveis socials de l'administració local, de l'Ajuntament de Rubí, li, li, li facin costat, no es trobi que queda fora perquè nouvinguts accedeixen primer a aquests ajuts. Per tant, nosaltres què proposem? Doncs un mínim de 5 anys d'empadronament per accedir als serveis socials, als ajuts socials complementaris. També hem de ser molt clars amb això. Si alguna altra formació, aquest és el seu lema o no l'és, no és el nostre problema, en tot cas serà el seu. Nosaltres ja fa molts anys que treballem amb aquesta frase, que no lema. Mm -hmm. Fa molts anys també que tenen una queixa des del Partit Popular, que és que les urbanitzacions estan doncs, força abandonades. Eh, tenen força propostes, de fet ja les han presentat, per arreglar una miqueta el que són els temes de les urbanitzacions, que també és una zona important, evidentment, de la ciutat. Bé, nosaltres és que no considerem que urbanitzacions sigui també una zona important de la ciutat, sinó que és ciutat, exactament, és tant ciutat urbanitzacions, és a dir, tant ciutat és Can Vall Honrat com el centre Rubí, tant ciutat és Castellnou com ho és la Serreta. Per tant, el que nosaltres entenem és que si són ciutat, que ho són, el que no es pot fer és viure d'esquenes a les urbanitzacions i és el que actualment, bueno, actualment durant aquests 36 anys ha passat. Eh, les urbanitzacions estan, són ciutadans de tercera en aquests moments, paguen igual o més impostos que, que es paguen el que seria el nucli urbà, però en canvi tenen molt menys serveis. Ja s'entén que no poden tenir exactament els mateixos serveis que el centre perquè el territori és més ampli, perquè hi ha més dificultats per donar o prestar tot un seguit de serveis, però el que no pot ser és que s'agni als ciutadans d'urbanitzacions. Per tant, mirem d'ajustar eh, què és el que han de pagar d'impostos i al mateix temps mirar com a mínim, com a mínim, que tinguin els serveis prioritaris, que no els tenen. I, a més a més, evidentment, el manteniment d'aquestes urbanitzacions i el manteniment especialment de, de tot el que són zones boscoses que cauen pràcticament totes les urbanitzacions i que això eh, també és ciutat i si mai passés res afecta absolutament igual a tothom. Una altra de les preocupacions que té molta gent és l'atur. Evidentment, amb les darreres dades de la mà, al voltant de 7.000 persones en Rubí doncs no tenen feina. Per tant, quines serien les propostes del Partit Popular des del que es pot fer des d'un ajuntament per, per crear ocupació, per crear feina? Doncs miri, què torna a vincular-se amb allò que fa un moment parlàvem, amb, amb primers de casa, primers robinencs i per nosaltres primers són aquells rubinencs que estan a l'atur que qualsevol altra persona que estigui a l'atur fora de, de, del nostre terme municipal. Per nosaltres, quan parlo, per nosaltres en àmbit local. Per tant, eh, una de les primeres coses que cal fer és eh, establir aquestes sinergies i aquestes complicitats amb, amb el teixit econòmic local per tal que es prioritzi la contractació de rubinencs, primer els rubinencs, primer els de casa. I crec que aquesta és la primera mesura a tenir present. Evidentment, juntament amb aquesta mesura, potenciar moltíssim del tot el que és l'activitat econòmica. Creure'ns que Rubí realment és una potència econòmica, que l'és, és una ciutat industrial molt potent, i el que passa és que no ens ho hem cregut, o sigui, qui ha governat fins ara no s'ho ha cregut, no ho ha tingut present, no ha pensat que realment qui genera llocs de treball no és l'administració pública, és la, és la iniciativa privada, és l'activitat econòmica, el teixit econòmic, i per tant que cal fer mimar molt aquest teixit econòmic. Invertir en polígons, però no invertir, com alguns pensen que és netegem cara, no, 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 invertim de veritat, potenciem aquests polígons, posem-los en valor, igual que el comerç local, igual que absolutament tota l'activitat econòmica, passant pels autònoms, tot, tot el que és activitat econòmica, i a partir d'aquí ja veurem com sí que generem llocs de treball. I en aquestes eleccions del dia 24, quin és el paper que pot arribar a jugar o no al procés sobiranista? Buf, miri, d'això que en parlin aquells que n'estiguin interessats. Nosaltres no n'estem gens interessats en un procés sobiranista que pensem que és una cortina de fum i no porta enlloc. I obres pendents que tingui Rubí, urgents, Obres, inversions, obres... Jo és que crec també que els grans projectes aquests que ara s'han posat de moda, no sé què ha passat, que ara de sobte tothom comença a dir que farà eh, doncs, doncs projectes faraònics. Eh, I precisament, a més, ho, ho diu qui ha estat governant, perquè la majoria d'aquests grans projectes faraònics ens han vingut de propostes del Partit Socialista, que ha estat governant fins... fins bueno, que de fet està governant i no s'han fet amb aquests 12 anys que ha governat, o d'Esquerra Republicana, que també ha estat en pacte amb els socialistes i tampoc ha portat a terme, durant els anys que ha estat en pacte, que han estat tots ja aquests, cap dels projectes que avui plantegen. Per tant, vull dir, de grans projectes nosaltres no parlarem, de grans inversions no parlarem. El que cal és actualitzar la ciutat, posar-la al dia, com li deia, respecte a les ciutats veïnes, és a dir, un bon manteniment, bona seguretat, bona neteja d'aquesta ciutat, tenir una ciutat doncs, com cal, i a partir d'aquí, eh, o mentrestant, paral·lelament, fer una revisió de tots aquells edificis municipals, de totes aquelles instal·lacions municipals que tenim, veure en quina situació estan, amb quin ús estan, perquè moltes estan absolutament infrautilitzades o en mal estat, posar-les al dia i a partir d'aquí, com li deia, posar en valor aquesta ciutat. No cal anar a grans projectes, sinó eh, abordar allò que tenim i que en aquests moments està amb un ús eh, bueno, infrautilitzat plenament. Ens queda poc temps, per tant, li demanaria brevetat en aquestes preguntes més curtes que li faré ara. L'administració local és prou eficient? No. Mm -hmm. Què voldria per Can Carreras i Can Balàs, que els dos abocadors que tanta problemàtica generen? A Una solució definitiva. I per on passaria així breument? Evidentment per la negociació de totes les eh, administracions i, i actors implicats. No hi ha d'altra. Què ha fet bé el govern de Carme Garcia que ara tot just li queden ja poquets dies? Doncs gràcies potser a la crisi i a la situació que ens ha portat i a les mesures que el govern del Partit Popular ha hagut d'adoptar respecte a l'administració pública i al seu dèficit, el fet d'acabar situant aquesta ciutat eh, no diria que plenament sanejada, però bastant sanejat l'Ajuntament, quan va rebre a 2003 un Ajuntament amb, fallida, pràcticament. I amb el casino espanyol, què s'ha de fer? Amb el casino espanyol, recuperar-lo per la ciutat, evidentment. Mitjans de comunicació públics, quin projecte té el Partit Popular? Doncs nosaltres el que tenim clar, com li deia abans, és mirar què és el que tenim, revisar-ho, veure què és el que no s'està fent prou bé i en aquest cas, per exemple, mitjans de comunicació públics, l'únic que tenim és Ràdio Rubí, el que m'està fent aquesta entrevista, i creiem que el primer que cal fer és veure per què Ràdio Rubí en aquests moments és absolutament deficitària, buscar les fórmules perquè no ho sigui i posar-la en valor. Política de pactes, amb qui estaria disposat a pactar el PP, tenint en compte, evidentment, els resultats del dia 24 de maig, quan els tinguem a la mà, diguéssim, amb qui estaria disposat a pactar? El Partit Popular en aquests moments està disposat a treballar per aconseguir l'alcaldia d'aquesta ciutat, governar aquesta ciutat i poder aplicar el seu programa i fer-ho amb, amb la candidatura i l'equip de persones que m'acompanyen. De pactes, eh, de moment, ni ens preocupem ni ens en volem preocupar. Però s'hauria de negociar? s'hauria de negociar amb absolutament tothom per veure què es pot fer per Rubí i pels rubinencs. Però, evidentment, ara en aquests moments, eh, qui li digui què farà respecte als pactes l'enganya. I quin resultat espera aconseguir el 24 de maig, tenint en compte el que comentàvem a l'inici, que el 2011 van passar de 3 a uh, sis regidors, ara quin és el resultat que esperen? Sí, si la progressió fos exactament igual que el 2011, doncs, miri, tindríem pràcticament la majoria absoluta. No sabem què passarà, és evident que els resultats que esperem són positius, i esper, però sobretot el que esperem és que els rubinencs i les rubinenques valorin realment quines són les nostres propostes programàtiques, quines són les persones que, que han de portar-ho a terme i ens facin confiança. Senyora Carol, moltíssimes gràcies per acceptar l'invitació de Ràdio Rubí. Molta sort pel dia 24. Gràcies. Gràcies.